dia a tots els que avui ens hem reunit així, agraït-vos la vostra presència. En particular al senyor alcalde i al seu ajuntament que han volgut commemorar en este meravellós homenatge els 25 anys de la mort del mestre Eugenio Martí. No voldria oblidar-me finalment de donar també les gràcies als músics i al director de la Unió Musical Santa Cecília de Moncofa, la que mon pare volia tant, per la seva col·laboració. Finalment, també el meu agraïment al públic assistent per la seva mostra d'afecte cap a la memòria del mestre Eugenio Martí, el nostre pare. Gràcies a tots.